encara molt més. En Josep Maria ha esmentat exemples de moviments religiosos que intenten recuperar aquesta dimensió sagrada de la natura, però també tenim molts moviments, diguéssim, laics en el món de l'ecologia, en el món de l'agricultura ecològica, de l'energia alternativa, dels moviments socials, etc., que estan apostant per una manera, potser no explícitament espiritual, però estan apostant d'alguna manera per reintroduir aquesta percepció de que l'ésser humà no flota per sobre la natura, sinó que som part dels cicles naturals. En aquests darrers 2000 anys hem cregut que l'home està per sobre de la dona, que la intel·ligència racional està per sobre de la intuïció, dels sentiments, etc., que estem els humans per sobre de la natura, i tot això avui en dia sabem que no és així. Ho sabem a nivell teòric i en molts casos encara no ho hem aplicat. Però sí que tenim les eines de coneixement, les eines científiques, les dades, per adonar-nos que el camí que hem seguit fins ara, que ens allunyava cada vegada més de la natura, que ha fet que el progrés bàsicament de la humanitat consistís en separar-se cada vegada més de la natura, perquè bàsicament, des dels orígens de les que anomenem civilitzacions fins ara, cada nou progrés, o suposant el progrés de la humanitat, equivalia a separar-se cada vegada més de la natura, fins al punt en què aquesta separació ja no es pot estirar més. O sigui, si estirem més, es trenca, ja no es pot retornar, és com una cosa elàstica que hem anat estirant i ara es pot retornar. I nosaltres tenim l'oportunitat, en aquesta generació, perquè no podem fer gaire més, de trobar les maneres de tornar-hi. Fins al punt que jo crec que si abans de néixer haguéssim demanat que volíem anar a viure a una època molt interessant, no ens haguessin enviat a l'edat mitjana, no ens haguessin enviat al franquisme, que ja estava clar que s'havia de fer, sinó que t'haguessin dit, vés al principis del segle XXI i ja veuràs tu com tot està absolutament desorientat, tot està per fer, i sigui quina sigui la teva educació, sigui el que sigui, el que tu vols fer en la teva vida, s'ha de fer de nou, perquè el que et van ensenyar a la universitat ja no serveix. Avui en dia el que aprenen els economistes a la universitat quan surten d'allà ja no se serveix. De manera que en aquest sentit estar viu avui en dia és un privilegi, és una època absolutament interessant. Ens toca fer un canvi que és possiblement tan radical com la revolució agrícola o la revolució industrial, en un altre sentit, però amb una sola generació, perquè aquestes revolucions que es sento van durar moltes generacions. I en canvi nosaltres ens toca fer això perquè ja estem físicament topant contra els límits del planeta i topant d'alguna manera contra els límits de la realitat i de la humanitat. O sigui que no és que sigui una vida molt fàcil, però sí que és molt més interessant que viure en un moment tot ja està ben repartit i ben classificat. I en relació amb això acabo amb una cita una vegada més d'en Joan Maragall, que té a veure amb trobar a propòsit en tot allò que fa. Diu: estimar, això és la vida. Estimar fins al punt de poder donar-se per allò que estimem. Poder oblidar-se de si mateix. Això és ser un mateix. Estima el teu ofici, la teva vocació, la teva estrella. Allò pel qual serveixes, allò en què realment ets un entre els homes. Esforça't en el que fas, com si de cada detall del que penses, de cada paraula que dius, de cada peça que poses, de cada cop del teu martell, en depengués la salvació de la humanitat. Perquè en depèn, creu-me. Gràcies. I has pensat en posar religions aquestes evolucions que deia o no? Tu li poses algun? A veure, jo vaig dir que és una revolució antropològica perquè implica canviar la nostra concepció de què és l'ésser humà. I de manera més filosòfica que és una revolució ontològica, que vol dir que implica transformar el fons mateix de la realitat, el fons mateix del que creiem que és la realitat, que ja no és aquesta cosa material, però és el que a vegades anomenem revolució ontològica. El que passa que va més enllà de la mera ecologia. Digues. Jo, a mi em falta, en els tres, éreu tres homes, i heu explicat què pensen els homes de tot això, que em falta una mica què pensen les dones. Doncs què penses tu? No, això ja sé què passa. Jo he intentat fer una petita al·lusió a aquest tema cap al final, però sí que la percepció... Sí, sembla que siguem matèria fosca. Si em permets, qui paga és una dona, És a dir, encara pitjor potser no.
Però sí que tot això que hem estat descrivint, o sigui, tot aquest procés d'allunyament de la natura ha estat un procés bàsicament patriarcal i masculí. És una mentalitat molt masculina la que ha liderat tot això. I fins i tot quan jo cito Descartes i Galileu, hi ha un contemporani seu, uns quants contemporanis seus, que explícitament associen la conquesta de la natura amb la submissió de les dones. I tant Francis Bacon com, com es diu, un dels fundadors de la Royal Society, utilitzen metàfores de lligar la natura, sotmetre-la i fins i tot gairebé violar-la. Aleshores, això coincideix, curiosament, aquesta revolució científica, en bona part, amb la Inquisició. La Inquisició no és un fenomen medieval, sinó que és un fenomen, sobretot, del segle XV i XVI, i fins i tot entre el XVII. I moltes d'aquestes persones que estan formulant com podem conquerir la natura, Descartes amb el discurs del mètode, diu explícitament que el propòsit del seu mètode és convertir-nos en amos i senyors de la natura. Moltes d'aquestes persones, en el cas de Descartes no ho conec, però molts dels seus contemporanis associen explícitament la conquesta de la natura amb la conquesta de la dona. És aquesta mentalitat masculina, racional, que sotmet aquesta cosa que és més dinàmica, més qualitativa, que és com es veu la dona aleshores. I aleshores, jo crec que això està canviant, no només en alguns aspectes de la societat, sinó en el fet que, per exemple, abans la intel·ligència es considerava que era purament la capacitat de calcular. Però capacitat lògica, hi ha intel·ligències múltiples que inclouen la intel·ligència musical, la intel·ligència lingüística, la intel·ligència intuitiva, la intel·ligència introspectiva, etc. Tot això està canviant, perquè a mi em falta moltíssim. I el dia que si tu estigui Vidal, doncs ja no m'ha anat el pas endavant. Però ja sé que passa això sovint i no és pas per deformació professional del docent. Però puc dir una cosa, també penso que forma part de la part masculina fer totes les coses més explícites i també forma part de la part femenina fer igualment les coses però que no siguin tan explícites. Sí. No sé. I de vegades forma part de la mentalitat masculina cridar més fort i per tant t'escoltar més i... Sí, no deixes dir, saps? Sí. Després tenim casos com la senyora Thatcher, que es va morir no fa gaire, que segurament era més masculina que ningú que hi havia en aquesta sala. Jo sí que volia fer una observació que va lligat a aquesta idea de la revolució. Has parlat dels aborígens australians que treballen de mitjana 3 hores i segurament el principal somni de la societat actual és que toqui la loteria perquè redueixis les teves hores de feina o que siguis molt ric perquè acabis treballant aquestes 3 hores. Per tant, la solució no està en la senzillesa, és a dir, no en tornar cap a un món primigeni, però sí en reduir les nostres expectatives o una part per entendre en essència què és el que ens pot donar felicitat. La bona part de la solució està en viure millor amb menys. Abans parlàvem de ciutats slow i terres serenes, etc. Tots aquests conceptes estan entrant aquí. Ara que dius això de la loteria, hi ha estadístiques que mostren que la majoria de la gent que li toca la grossa de la loteria al cap de 2 anys se senten pitjor que abans. Perquè augmenten el seu nivell de vida espectacularment, deixen de parlar amb els pobres, que abans eren els seus amics, intenten fer-se amb els rics i cada lloc, però mai en tens prou, perquè sempre trobes algú que té un lloc més gran, que té una mansió més grossa, i aleshores acaben gastant-s'ho tot, tornen a estar com estaven, però s'han quedat sense comunitat i sense sentit de la seva existència. De manera que purament els diners no aconsegueixen res, perquè si no tenim quelcom que doni sentit a la nostra vida, doncs per molts diners que tinguem no ens serveixin de res. I aleshores, jo crec que avui en dia una cosa positiva, si voleu, és que quelcom que dona sentit a les nostres vides és que ens toca participar en aquesta transformació, de convertir cada societat del planeta en una societat que estigui integrada als cicles naturals, que sigui socialment justa i que permeti que la vida humana tingui plenament sentit. Això és una tasca que tant si ets educador, com si ets metge, com si ets científic, com si ets el que sigui, hi ha maneres de canalitzar això. I no fent-ho des d'un lloc de sacrifici, de sacrificar el proletariat per la societat ideal d'aquí 2 segles, sinó fer-ho des d'un lloc de connectar amb allò que realment t'engresca.
Perquè només quan fas una cosa des de l'entusiasme, des d'allò que realment t'interessa, ho pots fer realment bé i amb excel·lència. No serveix això de dir, mira, jo ara em sacrificaré. Sempre has de trobar com tu, amb tot el que tu saps dels arbres, etc., què pots fer amb aquest coneixement per que la gent pugui connectar molt més amb la natura. I fer-ho a partir d'allò que realment t'entusiasma. Hi havia una pregunta aquí? Sí, jo volia subratllar que això que dèieu ara que la solució és viure menys. Penso que això no pot ser una actitud individual, no? Perquè a la nostra societat, si vols viure menys, només tens dues opcions. O ser un escapista neorural i aïllat de la societat, o acabar sent un pària, un marginat social, no? Que estàs visquent menys. Penso que ha de ser una actitud social, i penso que aquest és un dels greus problemes que tenim ara mateix, no? Que estem intentant solucionar. Amb actituds individuals de jo vaig a comprar al supermercat productes ecològics i vaig en bicicleta i amb això jo ja em sento bé. I estem buscant solucions individuals a problemes que realment són globals, que és impossible de canviar des d'actituds individuals. No? I penso que també hem de ser conscients, està molt bé les actituds individuals, però no ens podem quedar aquí. Les solucions són globals, igual que el problema també és global, no? I el canvi ha de ser social i individual. Es volia remarcar això. No és cert, i necessitem solucions personals, socials i globals. I aleshores, jo crec que de tota manera, cadascú s'ha de preocupar de les seves solucions personals, perquè tot allò que avancis en el teu àmbit personal, millor estaràs tu, però a la vegada no podem oblidar qüestions socials, com organitzem el nostre espai comú, com influïm els polítics, com canviem la política, com canviem les lleis que ens afecten a nosaltres i a la natura, i com també canviem coses a nivell global. I d'alguna manera, en relació amb això, crec que ens toca molt relocalitzar les economies i o sigui, hi ha aquest somni de la globalització que ha estat possible en bona part gràcies al petroli barat, que és el que fa que productes que fan a la Xina es puguin vendre a un euro aquí. Quan el petroli pugi gaire, això ja no serà possible. És possible gràcies a això i a la informàtica que fa que un empresari des de Nova York tocant una tecla canviï què passa a l'altra punta del món, a la velocitat de la llum. Això a la llarga no podrà continuar, entre altres coses, perquè el peak oil marca el principi del final, no només del creixement econòmic, sinó de la globalització. I aleshores ens tocarà relocalitzar les coses i decidir les coses a nivell de comunitat cada vegada més. I aquí també hi ha una crida a que cadascú sigui com líder de si mateix, que això té a veure amb el que Gandhi anomenava Swaraj, autogovern, però començant per cadascú es governa a si mateix i després a nivell de comunitat local i a nivell de comarca, etc. I com més autosuficients siguem a nivell energètic, alimentari, econòmic, etc., a nivell local, doncs més a prop estarem d'aquest futur. Hi ha una cosa que quan has dit que la revolució no serà ràpida perquè s'haurà de portar molt amunt a l'única generació, un poc, perquè si no ens imaginat. Que a vegades, amb els fons que es parla d'aquests temes, potser la magnitud de la revolució és tan extraordinària que no sabem imaginar-la, no? Ni individual ni col·lectiva, o que havia donat en aquesta revolució de la consciència que s'està donant. Més dirà com tot aquest tema del canvi de la física quàntica, del món quàntic, que no sé com s'explica, no sé com es materialitza, no sé amb aquestes partícules de llum, amb aquesta elevació de la consciència individual, connectada molt més enllà. Jo he estat la setmana passada a Berlín, que no havia estat des d'abans de la caiguda del mur. I una cosa que vaig estar 3 mesos abans de la caiguda del mur, i en aquell moment no hi havia ningú, ni a Berlín Est ni a Berlín Oest, que s'esperés que el mur hagués de caure 3 mesos, a l'agost del 2019. Ni hi ha hagut un sol politòleg que ha pensat, mira, jo havia escrit un article que deia abans que s'acabi l'any es cau el mur. Els esdeveniments humans són sempre molt lents, res no canvia i de cop i volta tot canvia. Tal com la manifestació de l'11 de setembre de l'any passat havia estat imprevisible abans. O el 15M, el 14M ningú hagués imaginat com joves quedarien a plaça i després places de tot l'estat i després a places de tots els països.